L'exposició Doppelgänger, paraula que prové dels vocables alemanys per a doble i caminant, en el sentit d'un doble que camina al costat de nosaltres. L'exposició, ubicada a l'Espai Balcó, mostra obres produïdes durant les residències artístiques de diversos creadors durant els anys 2015 i 2016. El programa vol recolzar el desenvolupament de treballs artístics vinculats als contextos de cadascun dels centres i institucions participants, fomentar l'intercanvi entre creadors de les dues regions i possibilitar experiències de diàleg entre dues comunitats artístiques i els seus respectius col·lectius socials. Teniu temps a visitar-la fins al 12 de novembre.